Les addiccions, especialment les comportamentals, són conductes que són estrictament normals per a la majoria de persones, són entreteniments, el joc d'aposta o els videojocs o conductes necessàries, no? La compra, per exemple. Però, en canvi, en un percentatge reduït de persones esdevenen conductes amb unes conseqüències greus a nivell personal, familiar, social, laboral, acadèmic, etc. Hi ha una sèrie de factors de risc. De fet, quan valorem, no?, i estudiem les causes d'aquestes addiccions comportamentals, veiem que són diferents factors, tant psicològics, socials, però també biològics, que interactuen entre ells, no? Determinats trets de personalitat, dificultats per afrontar l'estrès, mala gestió emocional, però a vegades també vulnerabilitats i predisposicions genètiques, altres alteracions a nivell de, per exemple, no?, de funcions executives, a nivell neuropsicològic i també a nivell social, per exemple, la publicitat, l'oferta, la disponibilitat, tot això són factors que sumen. Detectem una addicció quan aquella persona ha perdut el control. O sigui, hi ha tres factors claus per considerar una addicció, i és l'impacte, la rellevància que tenen en la vida de la persona, la manca d'autocontrol, no?, per regular aquesta conducta, i després la persistència d'aquesta conducta malgrat totes les conseqüències negatives que tenen. L'addicció comportamental més freqüent és el joc d'aposta, el joc d'atzar. Bé, especialment entre joves hem vist canvis de perfil en aquesta darrera dècada, cada vegada nois més joves, nois amb més estudis, nois, per exemple, aficionats a les noves tecnologies, que entren, no?, en el món del joc online i especialment en l'aposta esportiva online. En les addiccions comportamentals hi ha clares diferències de gènere. En el cas dels nois, joc d'aposta a videojocs, i en el cas de les noies, per exemple, compra compulsiva, addicció al menjar, també és un model que s'està estudiant ara, i també problemes amb l'ús de xarxes socials.